Espurnes d'arxiu. Carmina Virgili, geòloga i reivindicadora de la dona a la ciència. Carmina Virgili Rodon, Barcelona 1927-2014, va ser una geòloga, estratígrafa, professora i política catalana que va lluitar per la incorporació de les dones a l'estudi de la ciència. L'any 1949 va graduar-se en Ciències Naturals a la Universitat de Barcelona. 10 anys després es va doctorar en Geologia i el 1963 va ser nomenada catedràtica d'Estratigrafia i Geologia Històrica a la Universitat d'Oviedo. Va fundar el grup espanyol de sedimentologia i el grup de Mesozoic. A més, va ensenyar a la Universitat d'Estrasburg, degana de la Facultat de Geologia de Madrid i directora del Col·legi d'Espanya a París. Virgili va ser la segona dona catedràtica de la universitat i la primera de geologia. Va promoure la incorporació de les dones a la ciència i va formar part de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues. Del 1982 al 1985 va ser secretari d'Estat d'Universitats i Investigació al govern de Felipe González i va nomenar cap del seu gabinet Alfredo Pérez Rubalcaba. L'any 1996 va ser escollida senadora del PSC per Barcelona. Entre altres reconeixements, va rebre la Gran Creu de l'Orde Civil d'Alfons d'Asè el Savi, 1985, la Medalla Narcís Montoriol, 1986, i la Creu de Sant Jordi, 1995. La seva alma mater li va entregar la Medalla d'Or l'any 2009. Va morir el 21 de novembre de 2014 i va donar el seu cos a la Universitat de Barcelona. Dels seus nombrosos estudis cal destacar el Triásico de los Catalánides, 1958, i la Geologia, dels mites a la ciència, 2004. El Fons Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, ANSU 283, conserva el testimoni de la seva tasca al Grup de Treball d'Educació i Cultura de la Comissió de Traspassos Estat-Generalitat.